Després de conèixer aquesta mesura que la Generalitat de Catalunya va decretar dimecres passat, les càmeres del Set Informa van visitar les entitats esportives del municipi. El Club Esportiu Santa Eulàlia continuava amb normalitat els entrenaments de les categories inferiors divendres a la tarda. Feia unes setmanes que el club estava organitzant amistosos amb altres entitats esportives per tal de preparar l'inici de Lliga. Evidentment, tots aquests partits s'han suspès. A més, la cantera no podrà arrencar el campionat regular que estava previst pel proper dissabte i diumenge. L'associació Bàsquet Ronçana seguia entrenant-se divendres a la tarda. Aquest cap de setmana debutava el sènior A a la pista de la Roca, una jornada que també s'ha aplaçat. Malgrat això, les restriccions no han afectat el calendari del filial verd i negre, que té programat l'inici de Lliga a finals de mes. El Club Tenis i Pàdel Can Juli també ha cancel·lat els compromisos lliguers de tenis i pàdel que tenia previstos per aquest cap de setmana. Durant 15 dies, el bar de la instal·lació estarà tancat i només servirà menjar per emportar. La federació permet a l'entitat proseguir amb el lloguer de pistes, però la direcció del club fa una crida als socis a que no es quedin a les instal·lacions si no és que venen a jugar. Qui també s'ha vist afectat per aquest protocol és el món del patinatge. Les dues entitats que hi ha a Santa Eulàlia no aturen la seva preparació a mode d'entrenaments, però el calendari competitiu, que tornava a estar en auge, haurà d'aturar-se com a mínim durant dos caps de setmana. El Club Escacs La Vall d'Altenes i el Centre de Dansa Track Dance són les dues entitats que no s'han vist tan afectades per aquestes mesures. El Club Escacs La Vall d'Altenes segueix apostant per la seva formació per via telemàtica i Track Dance, sense competicions els caps de setmana, s'adapta a les mesures que s'apliquen als centres educatius de la Generalitat. Pinedes del Castellet seguirà obert per aquells usuaris que vulguin utilitzar les instal·lacions i que hauran de reservar amb cita prèvia a través de l'aplicació Playtomic. El bar romandrà tancat durant els propers 15 dies i el torneig de pàdel previst per aquesta setmana ha quedat suspès. En darrer lloc, el gimnàs Fit Time del Rieral seguirà amb el procediment de cita prèvia i limitarà el seu aforament al 50%.